nosaltres el que estem fent és desinfectem els peus, agafem temperatura de cada client per saber que els clients no tenen febrícula o febre. La veritat és que al treballar amb marques molt top ens han donat molta informació, ens han inclús enviat guies i tal. Tenim les bates d'un sol ús, tenim les tovalloles d'un sol ús, precintades, totes les eines les netegem a cada servei, amb desinfecció, també tant la roba dels meus col·laboradors, dels treballadors, com dels clients, cada dia la rentem a 96 graus, cada dia, neta i seca. Desinfectem cada puesto del client. Tenim un diari també amb totes les parts de la peluqueria que li anem fent un checking cada cop que es netegen i amb qui ho ha fet, l'hora i tot. Ens prenem nosaltres la temperatura cada dia. Clar, són moltíssimes mesures. Al final el que estem una mica decepcionats és per part del govern, no? Són mesures que no ens ho han dit ells i diuen que d'aquí 3 setmanes sortirà el protocol per part del govern. Clar, d'aquí 3 setmanes farà 3 setmanes que estem en risc nosaltres. Llavors el que no puc fer és ni els meus treballadors ni els clients estiguin en risc. Nosaltres som de les úniques perruqueries aquí a Lloret que tenim perruqueria i estètica ara mateix. Vale? Llavors el que sí que estem notant és que la perruqueria, la gent, tot i el respecte que tenen, sí que tenen ganes de venir, o hi ha una llista d'espera bastant gran, amb l'estètica són més reticents. Tot i que nosaltres encara amb l'estètica tenim una miqueta més de mesures, en quant a les camilles i tot això, encara ho tenim més higiene, a la gent li està costant, tema d'apilacions, pedicures i tal, i veiem que sobretot ens estan entrant a partir del dia 11, a partir del dilluns, que suposo que tot es normalitza. We'll be right back.